Les cales precioses i solitàries de la Costa Brava són, durant l'època hivernal, una font d'imatges excel·lents per a promocionar aquest destí. Catàlegs, postals, reportatges periodístics, anuncis d'agències fan ressò de la seva bellesa. El 2009, la Costa Brava commemorava el seu centenari. Havien passat 100 anys des que el periodista Ferran Agulló l'anomenava per primera vegada amb aquest nom, convertit avui en una marca. Tanmateix, i com passen d'altres punts turístics, la Costa Brava té dues cares. Les cales que enamoren a l'hivern canvien de fisonomia a l'estiu. Aquesta difusió un pèl tendenciosa del paisatge, que tants beneficis aporta a nivell econòmic, també té efectes negatius. La massificació del turisme ha provocat grans canvis paisatgístics que degraden el nostre litoral i que avui afecten els nostres racons més emblemàtics. Però això no és una novetat. La primera geògrafa de la Costa Brava, Ivet Barbasar, en parlava fa molts anys. Si vaig aportar alguna cosa va ser l'estudi paral·lel del mar i de la terra. Un estudi sobre el qual vaig treballar molt. El 1956 tot era molt bonic, fins i tot pels turistes. Vaig veure canviar les coses entre el 56 i el 66. Primer lentament fins al 60-62. Després de manera accelerada. Et puis ça a commencé à s'accélérer en fonction de l'analyse des systèmes. Quan s'implanta una activitat en un lloc, sigui el que sigui, treball, oci, això crea un sistema de relació entre la mateixa activitat i el seu entorn. Crea un système de relation entre elle-même et l'environnement. Senti que les choses se gâtaient. Aquí he vist com les coses anaven de mal en pitjor. Ho he dit en la meva tesi. Vaig dir, compte! Intentava fer un crit d'alarma afirmant que les coses estaven canviant massa. Vous avez changé de clientèle. Vous avez une clientèle qui aimait. Heu canviat de clientela. Abans era una clientela que estimava el vostre país i la població. Ara, els que venen, passen de tot això. Passen de ser una cala està desfigurada pel ciment. Els és igual mentre tinguin el ciment per a dormir i l'aigua per banyar-se. És una pena. Ivet Barbasar tenia raó. La massificació de segones residències comporta a la vegada un accés estacional d'embarcacions d'esbarjo durant una època de l'any. I sense una regulació estricta d'aquestes embarcacions, estem condemnant el nostre paisatge i espècies protegides de vital importància, com la posidònia oceànica. La posidònia és una planta superior que viu al fons del mar, una planta que té fulles, flors, tiges, és com les plantes que tenim nosaltres als nostres boscos, a la nostra muntanya, i el fet de que visqui al fons del mar fa que sigui molt especial i això fa que sigui una espècie única que cal protegir. Aquesta protecció també ve donada per la funció que aquesta planta fa en el medi marí. Actua com a autèntica bomba d'oxigen que permet que l'aigua del mar sigui molt més rica en oxigen i al mateix temps fixa el substrat del fons de sorra. Entremig de les seves fulles, tiges, hi trobem una gran quantitat d'espècies que viuen associades. Moltes d'elles en depenen exclusivament de la posidònia. A més, la posidònia té un problema, que és una espècie que és molt fràgil i qualsevol alteració del medi fa que desaparegui ràpidament. Per tant, qualsevol agressió directa a la praderia, com pot ser un fondeig innocent d'una àncora d'un senyor que va passar el diumenge, tira l'àncora, lleva l'àncora i arrenca un tros de posidònia, el que està fent és malmetre un tros d'aquesta praderia que trigarà moltíssims anys en tornar a ser com estava abans. Per tant, és imprescindible
regular el fondeig en les zones on hi ha praderia de posidònia. A les poques zones a la Costa Brava on encara en trobem. Però no s'apliquen mesures de protecció eficients. L'ancoratge de les embarcacions d'esbarjo a la zona més pròxima del litoral impedeix tenir un bany reposat i idíl·lic i al mateix temps contamina l'aigua que la posidònia necessita, transparent, per a fer la fotosíntesi. Que tradicionalment les barques de pescadors estacionessin a les cales no justifica que avui es faci el mateix amb les embarcacions d'esbarjo. Alhora, l'ancoratge desmesurat d'embarcacions en llocs concrets fan que morts i àncores li malmetin el fullatge amb el moviment de les seves cadenes. Aquestes cadenes que per una banda fan que sigui molt més segur el fondeig, però per altra banda, amb els corrents i amb les onades, pugen, baixen, s'arrosseguen i el que estan fent és escombrar el fons del mar i estan llaurant. De fet, qualsevol persona que es posi unes ulleres de capbussar o que faci immersió i hagi vist una zona d'aquestes veurà que tota la zona del fons del mar que la cadena s'arrossega per terra queda absolutament llaurada, neta i ben bé, podríem dir que polida fins i tot per aquesta acció erosiva constant que es produeix. Per tant, és molt important que es plantegi d'una manera més totalment innòcua per la posidònia, que permeti un fondeig, això no es nega en cap moment, però que aquest fondeig no alteri la praderia i en extensió qualsevol tipus de fons marí, és a dir, una cadena i una àncora acaba malmetent qualsevol tipus de fons marí. Els antics boscos de Posidònia s'han convertit en clapes disperses. Morts en desús, morts fixes i legals, imatges d'abandó i deixadesa. Malgrat que avui existeixen anclatges i boies més respectuosos. Amb el fondeig fixe, és a dir, amb el mort i la cadena, hi ha mètodes que s'han experimentat, és a dir, cadenes que no pengen, que tenen una mena de boia que fan que surin, hi ha mètodes que són una mena d'amortidors que d'alguna manera ja donen aquesta flexibilitat, aquest esmorteïment que necessita el fondeig perquè no es trenqui la corda o la mateixa cadena. Segurament són mètodes que potser en un principi són una mica més cars, més complexes que el mètode tradicional, però que a la llarga ens sortim tots guanyant i sobretot ens surt guanyant l'ecosistema marí i sobretot la praderia de Posidònia. Cal evitar que a l'estiu les embarcacions s'apoderin de les nostres cales i badies. A Aiguafreda s'hi compten més de 150 boies. A Calella de Palafrugell, més de 1.000 boies. Una embarcació que ancora en un lloc inadequat pot malmetre part del fons marí. Un miler en provoca una destrucció massiva. La Posidònia i els banyistes no han de ser les víctimes d'una mala gestió del litoral. El que destrueix l'hàbitat i trenca l'harmonia és l'accés de barques estacionades a la sorra i amarrades a l'aigua. Estem perdent aquests peixos que tots volem veure, volen els pescadors, volen els consumidors i volen els submarinistes i volen els turistes. S'està produint un fenomen que s'anomena homogenització biòtica, és a dir, s'està convertint tot el fons marí en una cosa uniforme amb les mateixes espècies que són aquelles que poden sobreviure en aquestes condicions que nosaltres posem tan difícils. Davant de tot això, la societat civil ha d'actuar amb autoritat. Cal trobar noves maneres de canalitzar aquest esbarjo que siguin més respectuoses amb el nostre entorn i fons marí. També és necessari que les institucions actuïn amb mà ferma davant l'incompliment d'aquelles legislacions que reclamen la protecció d'una espècie i d'un ecosistema bàsic del nostre litoral. Navegant des del municipi de Palamós fins a Sant Feliu de Guíxols, observem molts espais amb les barques amarrades més lluny de la costa. Alguns municipis veïns han actuat. Posidònia és una espècie
a protegir, una espècie present en el nostre litoral des de fa molt de temps i que aquesta sensibilitat cap al fons marí ens porta a impulsar la construcció o la situació de biotops en les zones de fondeig, allà on es pugui garantir el fondeig dels usuaris d'aquesta costa, però també els usos dels banyistes amb unes zones de bany àmplies, amb seguretat, en garanties cap als banyistes i en garanties també de ser un municipi que completa l'oferta turística. Ara només falta que actuem nosaltres. Impedir l'accés de les barques, el de posar boies, doncs s'han mantingut una mica prohibit l'accés fins a dintre d'aquestes caletes tan maques que estem veient per aquí. Això ha ajudat. L'única cosa que podem fer és protegir en totes les direccions i primer de tot el litoral. El litoral té una pressió de tot tipus, urbanística, nàutica i pesquera, que aquest litoral nostre s'ha sobresaturat i ja no el pot permetre. Quan tolerem els excessos, tant d'edificacions com d'embarcacions, estem permetent que uns quants acabin de destruir el que queda de vell en el nostre patrimoni. Sí, estem aquí al Port Bo, en un dia meravellós. Ens hem trobat casualment que s'està filmant un anunci institucional per turisme i és la imatge viva del que estem denunciant a Salvem el Crit, que s'està anunciant una Costa Brava que realment és un quadre, és una imatge, però que no correspon en absolut a la realitat. Però darrere hi ha la barca que continua posant les boies. Crec que la gent que fa l'esforç de venir aquí fora de temporada té dret a tenir una vista del mar el més natural possible, no? De fet, és el que estem venent quan veiem una postal o un fulletó turístic, o estem enganyant el client perquè li estem ensenyant una postal idíl·lica i després es troba un indret ple de gent, ple de brossa, ple de soroll, amb pudor de benzina. Això són les preguntes que ens hem de fer i les que ens han de marcar cap a on volem anar. Perdent la nostra identitat i la nostra essència, estem perdent també els nostres valors.